La fruita i verdura de Mercagirona arriba cada dia des dels camps i els horts, recollida en el seu moment òptim de maduració per tal que conservi intactes totes les propietats nutritives i gustatives. La seva qualitat ve avalada per la selecció i tria que fan els professionals de Mercagirona, triant a origen els millors productes pels seus clients que cada temporada posen l'accent en obtenir uns fruits líders en gust i qualitat. Un producte de proximitat a punt per satisfer les necessitats més exigents. Després d'un viatge des del seu lloc d'origen, les fruites, verdures i hortalisses arriben a les instal·lacions de Mercagirona a punt de ser distribuïdes i posades a la venda. En poques hores, tot s'ordena per tal que els restauradors i els venedors dels establiments de venda de fruita, entre d'altres, tinguin totes les facilitats per triar i emportar-se el millor producte. Els botiguers i restauradors fan les seves compres a Mercagirona, on saben que hi ha la fruita i la verdura fresca de la més alta qualitat. Els passadissos de la nau de Mercagirona s'omplen cada dia de professionals que venen des de tots els racons de les comarques gironines a buscar i trobar tota mena de varietats de verdures i fruites de temporada, sempre amb l'assessorament professional dels venedors. Hola Marc, avui Déu-n'hi-do, tenim aquí per cuinar. Sí, hi ha de tot avui, sí. Germinats, herbes... Les herbes són les d'alpàmies, no? Sí, que les cull i són collides i posades a les... Molt fresques, són d'aquí, tot d'aquí. Vull dir, a sobre d'un carpaccio li vull donar un toc una mica picant, què tal, germinats? El germinat de raba. El de raba? Aquest sí, aquest dona un toc bastant picant. Ah, clar. També hi ha el de ceba, també hi ha el d'espàrrec, i dona joc amb el color, està verd. I l'altre que és un toc així també, que encara és més pujat, de color més granat, El de lombarda, aquest. Ah, vale, el de col lombarda. Aquest és més granat, Veus l'aguacate aquest de... Ah, vale, pesat, Déu-n'hi-do, Podria ser que tingués el pinyol molt gros, després aniria bé per fer relleno de coses que tens al forat. Com més rugosa és la pell, és la veritat més bona, sí. En unes poques hores, el producte ja és a les parades dels mercats, a les botigues especialitzades i a les cuines dels bars i restaurants. Ja és a punt de passar al consumidor final, sigui en un mostrador d'una fruiteria, en una taula d'un restaurant amb estrelles Michelin o en la barra d'un bar. Del camp a la taula amb tota la qualitat, gràcies a Mercagirona.